Arribat l'equador de la campanya, Esquerra Republicana centra els seus atacs en els dos grans partits estatals, PSOE i PP. Joan Ridao lamenta que algunes forces polítiques desqualifiquin i insultin. Ridao s'ha referit així a la cap de llista del PP per Barcelona, Dolors Nadal, que va criticar Carme Chacón per utilitzar l'embaràs electoralment. Després de sentir alguns dirigents i candidats del Partit Popular referir-se a altres candidats, tinc una mica la impressió que aquella nena de la que parlava el senyor Rajoy en el seu cara a cara deu ser una mica la nena de l'exorcista, no? Que, com vostè recordarà, és aquella nena que es passava tota la pel·lícula escopint bilis. Ahir a Sabadell, Josep Lluís Carod Rovira va donar per fet que José Luis Rodríguez Zapatero guanyarà les eleccions i va demanar el vot per Esquerra com a única forma d'evitar, va dir, que torni a prendre el pèl a Catalunya. La millor manera és que el president Zapatero estigui collat per Esquerra Republicana. Quan resulta que Zapatero se sent fort, va sobrat, què fa? Retalla l'Estatut? El president d'Esquerra va afirmar que avui Espanya és un obstacle perquè Catalunya alci el vol, motiu pel qual va demanar que cap catalanista deixi d'anar a votar o que ho faci en blanc.